Símbol dels apòstols. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat. Davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, se'n pujà al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i d'allà ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén.